des del Consorci Bessons Tordera, la nostra... Avui celebrem aquesta 18a assemblea de la xarxa de municipis i ciutats per la sostenibilitat. La xarxa té 21 anys d'història, però l'assemblea és la 18a i, per tant, aquí a Castellar del Vallès fem aquesta majoria d'edat amb la 18a, amb una participació, amb la 18a xarxa, i recordant aquesta existència des de fa 21 anys de la xarxa. Instagram, però sobretot destacar doncs, el canal de Twitter, que en aquests moments té més de 7.000 seguidors, i després destacar també l'espai virtual, la comunitat virtual. A totes les llars que hi va, els serveis socials, que hi va, aparells, que hi ha reciclat, o? Sí, com? On estava la col·lectiva ambiental? La col·lectiva ambiental. Clar.